Els relats de valencianes i valencians en estos dies de pandèmia global no s'escriuen només des del territori valencià. Hem escoltat veus des de l'Argentina i en els pròxims dies ho farem des de Mèxic, per exemple, i altres països que tracten d'avançar-se a la situació d'Espanya. Però també de manera interna hi ha qui s'ha quedat penjat per l'Estat i no sempre l'experiment insospitat dona com a resultat un conflicte. És l'exemple de Lírios. Presenta tu mateixa. Doncs el meu nom és Lírios, soc d'Alcoi, visc a Oliva, però ara estic a Madrid. Com ha sigut això de quedar-se entrampada a Madrid? Doncs jo estava a Oliva i vaig planejar, com que em falles, jo treballé al centre de València i em donaven l'opció de teletreballar la setmana de falles i la meva parella viu a Madrid, doncs vaig planejar vindre'm en esta setmana justament a estar amb ell així i teletreballar des d'ací. Aleshores, quan vaig traslladar-me, no sé si fou el dimecres passat, dijous passat, que ja estava la cosa que així dubtosa, però com que tenia el tren i tot, vaig viatjar, i una vegada sí, no sé si l'estat d'alarma el van comunicar el divendres, jo ja estava així a Madrid i res. I com ho fas amb les relacions veïnals? Doncs la veritat és que s'ha intensificat més pels grups de WhatsApp, que normalment la meva família no som molts usuaris d'això, no ens agrada gaire, parlem més per telèfon i tal, però sí que és veritat que els grups de WhatsApp van més a tope i, per altra banda, hem substituït les trucades per les videotrucades i com que els meus pares no són tan tecnològics, és molt divertit perquè més que tenir una conversa és un show i tota l'estona estem rient-se i no s'enteren de res. Intentem fer videocridades en la meva germana que també està a Girona, jo que estic a Madrid i els meus pares que estan en Alcoi i és un cacau. Pel que sembla, el que passa en la finca on t'has quedat a viure és bastant singular, una mena de revolució festiva, i això a Madrid, en els temps que corren allà, és dir molt. Des del dia que van dir que sortirem al balcó a aplaudir, que ho van fer, es van donar compte i sentíem als veïns de dalt com ho comentaven, i nosaltres també estàvem comentant, que semblava com la 13 Rue del Percebe, tota una mena de capítols, perquè, clar, així en este carrer és molt estretet, aleshores els balcons de d'enfront estan molt propets, i pots veure quasi fins la cuina el que estan fent en tots els balcons. I és com xicotets relats en cada balcó, que semblen com xicotets curts, i és molt divertit perquè veus com interactuen els veïns que la meva parella que viu així des de fa, no sé si 4 anys, diu que no coneixia cap veí, i mira que està a prop. I ara ens donem compte de com la vida de cadascú canvia, com és el menjador, és d'una estètica, la casa del costat d'una altra, i és molt divertit. I la interactuació, perquè parlem en el veí de dalt, quasi amb mig cos fora del balcó, i és molt... De fet, és que és una manera de conèixer els que tenim al voltant que abans no sabíem ni quina cara tenia. I què ha passat en aquesta interacció veïnal? Doncs segurament, i té tota la pinta, que millorarà les interrelacions, que la veritat és que hem tornat o sembla que tornem un poc als barris. Perquè sí que és de veres que estem una miqueta preocupats perquè si el veí de dalt és una mica també major, doncs sí que pensem, si necessitarà alguna cosa jo li portaria del súper i demés, i això jo crec que a llarg plaç ens ajudarà a sentir-nos més prop del veí, que al final no és una família, o sí pot ser, com podem servir-nos com a familiars, i més en una ciutat tan gran on els nostres familiars estan tan lluny normalment, més de la gent jove com nosaltres. Però la gent major també hi participa? I tant que sí. Ja justament l'edifici d'enfront té des d'estudiants fins a parelles solteres, fins a un senyor, podem veure-lo des d'ací sempre, que viu un senyor major sol i que li costa més sortir al balcó, però hi ha com una diferència entre els estudiants que sempre estan fora al balcó o fent-se un cafè o posant música, com l'home aquest que no ix gaire, i és superdivertit perquè veus com en una mateixa finca, ja et dic, l'estètica dels balcons ja diu qui viu dintre i com es comporten també, i és molt interessant veure tanta diferència.